Policies, professors i mediadors socials han après avui sistemes per actuar en cas de tensions socials a la barriada de Son Gotleu a Palma. A través del projecte Comenius Regio, experts d'una ciutat anglesa amb conflictivitat social han explicat la posada en marxa de pràctiques per mediar en cas de conflictivitat social tant a l'escola com a la família o a la comunitat. Policies, professors i mediadors socials de Palma aprenen aquests dies sistemes per actuar en cas de tensions socials a la barriada de Son Gotleu. Fins del barri s'han desplaçat diversos experts en conflictivitat social que participen en aquest projecte europeu. Anem en directe fins a una de les escoles on es durà a terme el programa. Xavier Garcia, bon dia. Es tracta d'un projecte pioner. Així és, Helena, és la primera vegada que es posa en pràctica un projecte d'aquest tipus aquí al nostre país. El projecte Comenius Regio és d'àmbit europeu i té com a objectiu potenciar i millorar la convivència a les barriades i concretament en aquesta barriada de Son Gotleu de Palma. Per això han vengut fins aquí un conjunt de professionals de la comunitat de Hull. Hull és una comunitat situada a uns 200 quilòmetres de Manchester, del Regne Unit, i que té una àmplia diversitat cultural i tenen una gran experiència en conflictivitat social. Per això, durant aquesta setmana, impartiran tota una sèrie de cursos per millorar la convivència social i la convivència també a les escoles. I per això també han visitat aquest centre Gabriel Vallseca de Palma, que té uns 450 alumnes d'entre 3 i 12 anys. D'aquests 450 alumnes hi ha 109 nacionalitats diferents. Ens comenten que un 75% aproximadament d'aquests alumnes són d'origen immigrant, principalment de l'Àfrica, del Marroc i de Nigèria. Això sí, ens diuen que no tenen gran conflictivitat laboral perquè des dels 3 anys fan millores per la convivència. La barriada palmesana de Son Gotleu compta amb una nova eina per fer front als conflictes escolars, familiars i de comunitat. A través del projecte Comenius Regio, experts de la ciutat anglesa de Hull s'han traslladat a Palma per ensenyar a policies, professors i mediadors socials com actuar en cas de greus tensions socials. Hull és una ciutat situada a 200 quilòmetres de Manchester, coneguda per la seva conflictivitat social. Aquí es va crear un centre de pràctiques restauradores que ara es posaran en marxa a Son Gotleu. Varen decidir posar en marxa un Comenius Regio. Consisteix en que dues institucions de dues ciutats europees diferents se posen d'acord per rebre i intercanviar informació, en aquest cas sobre prácticas restaurativas. Dentro de Son Gotleu es un barrio que podrá tener muy buena aceptación. Entonces, en ese sentido, dentro del plan estratégico en Son Gotleu hemos insertado pues, esta práctica que esperemos que ofrezca muy buenos resultados. A les escoles de Hull, quan els al·lots es barallen, es posa en marxa un protocol. Reuneixen els implicats i cada un explica la seva situació personal i per què s'ha arribat en aquest conflicte. A partir d'aquí es cerca una solució. La idea és que el conflicte passi a nivell social i que tota la comunitat tingui eines per solucionar-ho. Per això s'ha entrenat a policies, mediadors socials i a totes les persones implicades en el procés social, perquè sigui tota la comunitat la que es pugui beneficiar d'aquestes pràctiques restauradores. A Hull duen més de 4 anys amb aquest projecte. Asseguren que des del primer any es poden veure els resultats. Ha ajudat a que davalli l'absentisme escolar. Els nins van més a l'escola. També s'ha millorat els resultats acadèmics i la relació entre els membres de les famílies afectades. Durant aquesta setmana, els professionals rebran assessorament i formació. La pròxima reunió serà a Hull per poder veure in situ com s'apliquen aquestes tècniques. La propera trobada, com deien, serà a la localitat de Hull i allà s'intentarà analitzar i veure quins són els resultats després de la posada en marxa de totes aquestes tècniques.